Jo sóc molt autoexigent i sóc molt autocrític i veig riscos, ja dic, veig riscos. Veig que quan es fa aquest salt d'escala es poden produir distorsions, es poden produir presses que no són les presses recomanables i on moltes vegades has d'optar doncs, pel mal menor, no? És a dir, pel mal menor perquè no és allò que seria desitjable. El que seria desitjable, com dic, és tenir els temps, no? Que els tempos fossin més favorables a l'autoorganització democràtica amb totes les veus. Però tot i així, tot i que aquí podríem tenir molts elements d'autoexigència que ens portarien a ser autocrítics en coses, diguem-ne, molt concretes, si ho mesurem en els terminis d'aquests 3 anys, doncs tens un espai polític que s'està generant amb diferents veus, amb veus molt plurals, amb tendències internes, hi haurà gent molt diversa que presentarà llistes diverses, un espai on no hi ha l'estigmatització, diguem-ne, de l'adversari o l'expulsió de l'adversari, i on de moment estan podent convivint no, tots aquests projectes. I que ja dic, és dels espais més plurals que té ara mateix Catalunya, no?